està pintat. Però ja la història... Aquesta és la primera bassa, aquesta és la segona. Per aquí, clar, triaven l'oli per decantació i d'aquí passava per aquí sota i s'entraven aquesta tercera bassa i aleshores ja... Llavors, el sistema és el mateix. Després. On els teniu avui, els galegos? A les coves de Benifallet. Ah, vale. Hola. Tinc natural. Una vegada No, feu codonyat. Codonyat, sí. ja no has fet més. No. Estava de muerte aquell, estava de muerte. Estava bonic. Molt bé, no? I ho han ficat per la fira ja. Que no comencés a gust. Passa que es pot emborratxar perquè no se n'entera. I això quan tens diarrea, la poma del vi també te'ls pot donar. I l'alcohol desinfecta, de ser boníssim. Este sí. Això a les farmàcies. Ah, coi. Baixem de categoria, baixem de graduació? O la graduació és la mateixa? El que canvia la sabor? El sabor que té camuflels. I és graus. Més. Que el fas tu, o del cafè? Que vaig veure, va dir de Zapico que Vale, va dir d'arreglar lo Gràcies. de... Nosaltres. Però les mútues... Recordes que per este carnet... Salut! Salut. En targeta. Sí. Què et toca? Estàs treballant aquí o...? No, és el matí. És al matí? Avui al matí i demà a la tarda. Primero el tipo de plata. O això no entra, Motillet Todo de buena i la Però li falta. Sí, ja m'ho dic. Li falta. Va ser culpa meua, Vull dir... Nada, gràcies. Lo de Gijón. ¿Y qué? Ya, es que... Este es molt dolç. Jo m'he arrencat. Poc. I si ja es veu, si es pesa amb ganes, Es pes. Ahora vamos a probar por un café. Aquí no puedes probar res, però seràs la pica naranja. Sí. Lo tema está en que te vais a